Som en Salvador Oliva i som actor. La meva gran afició són els animals i tenc un blog anomenat Animals Animalons. D'ençà que el tenc, la gent m'envia dubtes i preguntes i jo no sé què respondre. Els únics bitxos que conec són a les grans productores de televisió i teatre. Així que m'he posat en contacte amb un bon amic expert en bitxos, en Francesc Morgades. Ell és biòleg i creu que si els animals fossin persones, el món seria millor. Així que, en la meva capacitat de seducció, he aconseguit que deixi la vida de jubilat a Barcelona i que vengui a donar-me un cop de mà. Professor. Passa, home. Que t'ha costat, Sí, noi. Bueno, no, al final no et pensis. Vas molt abrigat, professor. Sí, ara tinc caloreta ja. Sembles un esquiador. Home, una mica, això ja ho he fet, esquiat per sobre l'aigua, no? Però, bueno, finalment hem arribat a Palma, no? Sí, a Palma de Gran Canària. Això et Sabatí de Pollença, t'has desviat una miqueta, uns 70 quilòmetres de no res. Ja deia jo que s'havia fet una mica curt. Però, escolta, una altra vegada, jo què sé, ja que no heu fet el puente aquel hasta Mallorca, un bitllet d'avió, una cosa així, no? No hi ha pressupost, professor. A més, no tens el certificat de resident i tot i que el tinguessis, sortiria cap... Bé, me sap greu. Hem de començar a anar per feina, que mos queda un dia molt intens i crec que tindràs molta feina. Però un cafè llet no el podem fer, Si Va, anem. No. En un món dominat pels bípeds i els iogurts amb bífidus, on els nostres avantpassats miraven al cel i es preguntaven els perquès de la vida, qui som? D'on venim? A on anam? Nosaltres mirant cap avall i ens demanam: i tu qui ets? D'on vens? A on vas? De ben segur que ho descobrirem. Bueno, anem al mitjà de transport, no? Exacte. Professor. Què? El nostre mitjà de transport és aquest. O sigui, i ara bicicleta? Sí, és més ecològic. Sí, no, ja ho sé, però jo tinc una edat, Salvador. Tothom té una edat. Ara no mos hem de posar... No, ara no ens esbarallarem per això, Un moment, que acabo de rebre un missatge, a veure què diuen... Estimat Salvador, si els caragols tinguessin el nostre tamany, continuarien sent tan lents? He fet un experiment a casa meva. M'he ferrat la caseta del ca a l'esquena i m'he arrossegat per terra. Però la meva dona m'ha fet fora de casa. Home, natural. Busca'm una pista d'atletisme, va. Però què diu una pista d'atletisme? Què té que veure una pista d'atletisme amb els caragols? Tu busca'm una pista d'atletisme. Tens confiança o no? Escolta, m'he passat tota la nit remant, Amem, que pensi... Bé, en conec una manacó. Bé, hi ha una estoneta, però arribarem. És aquí a prop. Va, ja que hi som, escolta, som-hi. I anem-hi. Vale. Au. Dale. Ei, fes el senyal, que et posaran una multa. Al revés, avall. No sé quina és, ara. Bueno, veus, ja som. Aquí. Bueno, bé. Escolta, està bé el lloc. Anem a buscar cargols, que hem de començar a treballar. Quin remei. A veure, tens idea de com és un cargol, no? Suposo. Sí. Banyes, la closca i tot Això això. de les banyes me va bastant bé. A veure, tu busca per aquí, jo buscaré per allà. Per allà. No, home, no cal que vagis allà baix. Per aquí. Ja. Sí, es veuen de seguida, D'acord. Professor, eureka! Bueno, doncs ja l'has trobat. Et presento un esportista d'elit, un Usain Bolt de la natura. És a dir, que si féssim una cursa entre un caragol i un consell, guanyaria Sebastiola. No, guanyaria un cargol. Increïble, eh? Ah, sí. Faré una foto pel blog. Vinga. Nom, caragol. Nom científic, Hèlix sp. Hàbitat, arreu del món. A les Balears, també. Els trobareu en ambients humits i sovint fent destrosses a hortes i jardins. A tenir en compte. Si demaneu una cita, feu-ho en temps. La velocitat mitjana d'un caragol són 500 centímetres per hora.
També és una mica llefiscós. Bueno, aquí el tenim, l'Usain Bolt que deia. A veure, jo et deia que és un atleta d'elit perquè, fixa't, quan fa de llarg? 2 centímetres? Sí. Bueno, si diu que fa 5 metres per hora, 2 centímetres és 200 o 300 vegades la seva llargada, no? Per tant, tu, per poder competir amb ell, hauries de fer 200 o 300 vegades la teva llargada. És que jo som de lletres. És a dir, que és com si jo fes aquesta recta de 70-80 metres en una hora. No en una hora, no, en mitja hora. Collons, això està enxupat. Sí? Sí. Bueno, vols provar-ho? Sí. Doncs vinga, va, farem la carrera. Provarem. Demostraré que ell és més ràpid que tu. Escolta, ell ja s'ha posat a córrer, Això està fet. No, què fas? Què faig? Fas trampa. No faig mangarrufes, m'estic moguent. Sí, no, però t'aixeques. Tu veus que ell s'aixequi? No. Ah, doncs tu has de fer la carrera així. Sí? Així com un... Puc escopir per tenir bava? Ah, ja saps el truco. O sigui, ell té avantatge perquè té la bava. Sí. I aprofita la bava. Però tu tens un avantatge, també. Quina? Perquè tu, de fet, hauries de córrer amb això al damunt. Gràcies. La casa a sobre, no? Sí, hipoteca, més que res. Bueno, clar. Vinga, Salvador! Va, Speedy González, vinga, tira! Va, Salvador, vinga, ànims! Va! Gràcies. Vinga, tu pots! És hipoteca. Vinga, Salvador, que ja arribes. Va, ell t'haig de reconèixer que fa estona que ja ha arribat. Mira, fins i tot està dormint. Però va, deixo. Perquè, a més, escolta, et confesso una cosa. Jo ho vaig provar 3 hores 25 minuts. Val? Però ara t'explicaré els secrets que té el cargol per poder ser Usain Bolt. Endavant. Per explicar-te el cargol, 3 coses. 3 coses. Primera, el cargol quan camina fa onades, vale? Que és el que tu intentaves fer. Sí. Sí? Vale. Segona qüestió, el cargol quan camina deixa bava. Aquesta bava què fa? Fa relliscar. Tu has relliscat mai a la dutxa? És un perill. Sí. Doncs el cargol fa bava i llavors aquesta mateixa bava, com si fes windsurf, baixa per l'onada de bava i va avançant. I tercera qüestió, tu tens una cosa que es diu columna vertebral, jo aquí la mati una cosa que es diu ossos. I això no em deixa encongir i estirar. Ell, en canvi, no té ossos. Per tant, ell què pot fer? Encongir-se i estirar-se, encongir-se i estirar-se. La suma d'aquestes 3 coses és el que el fa Usain Bolt. Estimat Salvador, les closques dels caragols creixen? Amb un amic duim dies discutint-ho, fins al punt que hem fet una aposta. Ens ajudes a sortir de dubtes? Què contestes, professor? Bueno, contestem la pregunta. A veure, primera cosa important, els caragols creixen, és evident. Neix, té una closca, però resulta que ella es fa més gran, necessita ampliar la casa, per dir-ho així. Mira, aquí a les Balears s'amplia molt la casa, sense permís d'obra, però s'amplia. Bueno, aquí no necessitem permís d'obra, però necessitem menjar per poder-la ampliar i tal. A veure, et posaré un exemple. Imagina't que això és un cargol. No està cargolat, valgui la redundància, però no està cargolat, però el cargol està aquí dintre. Si el cargol es fa més gran, necessita, perquè si no surt per aquí, necessita ampliar la casa. Què fa? Fa una capa nova i ja tenim una casa més gran. Que necessitem continuar ampliant? Una altra vegada i la casa és més gran. És a dir, que se podria saber l'edat del caragol només mirant la closca. Sí, però no edat amb anys. Depèn del període de creixement, o sigui, diríem de períodes de creixement. O sigui, aquest cargol tenia una mida, va créixer una vegada, ha crescut 2 vegades. Ja. Sí. I això ho podem reconèixer en tots els cargols. En aquests o en altres, per exemple, veus, aquí, aquesta pagellida, veus que té també les mateixes... I aquesta, ho dic perquè aquesta no està cargolada. Aquesta té, si fa o no fa, les mateixes voltes, veus, un període de creixement, un altre període de creixement i un altre període de creixement. Paula. Ai! Núria! Què és que crida? Paula! Allà, tira. Ho necessita, professor. Espera! Ai, què fai? El mòbil! Què passa? Una aranya! Va, Salvador, no espantis, home, és una aranya, que no ho veieu que està més acollonida que vosaltres. Però piquen! Nom, aranya. Nom científic, Lycosa hispànica. Hàbitat, té hàbits nocturns.
i és comú en hàbits secs i rocosos, on solen caçar a l'aguait. A tenir en compte, la picada no revesteix gravetat, excepte en el cas de reaccions al·lèrgiques. Primer de tot, calmem-nos, vaig a fer una cosa. Vale, ja està tapada. Ara podem parlar? Bueno. Doncs vinga, acosteu-vos aquí que us explicaré coses de l'aranya. A veure si aconsegueixo que no estigueu tan espantades, home, no n'hi ha per tant. No. A veure, aquesta aranya us sembla grossa? Sí. Sí, un tant. No, home, no, què ha de ser grossa? No és de les més grosses, n'hi ha que arriben a fer un pam, però n'hi ha una a tot el món, no patiu. Després, moltes vegades la imatge és més per les potes, perquè 2/3 parts de la mida són les potes. Si aneu a veure el cos, és més aviat ridícul, fixeu-vos. El cos és petit comparat amb les potes. Vale? Bé, perquè tingueu una idea de mida, veieu? És com un euro. Home, a mi un euro sí que me fa por, em fa més por que la pesseta, És un problema de mida relativa, Salvador. És un problema de mida relativa. En aquest cas, el tamany sí que importa, idò. Però el tamany relatiu. Per què? Perquè fixa't, quina proporció de mida hi ha entre tu? Tu ets com a 200 vegades la mida de l'euro. En canvi, per tant, qui hauria d'estar espantat és l'euro veient tu al davant. No tu veient l'euro. Però piquen i maten. Sí, va, n'hi ha una o dues, les tapo perquè estigueu tranquil·les. N'hi ha una o dues que són verinoses. Aquí tenim la viuda negra i després al tròpic hi ha l'aranya del plàtan. Una de les aranyes més verinoses és la viuda negra, anomenada així perquè es menja el mascle després de l'aparellament. Ah, quina gràcia. Però alerta, es mengen el mascle però són tímides, pobrissones. Es veu que no els agrada la companyia, no m'estranya, si se la mengen. Té un verí 15 vegades més potent que el de la serp de cascavell, i si te pica ja pots córrer cap a l'hospital, ja que paralitza el sistema nerviós central i produeix dolors musculars intensos. Però també té un efecte secundari, i és que la seva picada produeix prolongades ereccions als homes. Queda ben clar que a aquesta aranya no li agraden els mascles. I doncs si la viuda negra és tímida, l'aranya del plàtan és molt agressiva, i també amb un verí molt potent. És l'aranya més perillosa del món, i viu a Centroamèrica. A aquesta aranya li agrada amagar-se la roba i les sabates, aquell moment que estàs ficant el peu i... Nyac! Però que us quedi clara una cosa, tant les verinoses com aquesta, que ja veieu que està una mica dormida, però, bueno, està bé, són les primeres interessades en no picar, no picar-me amb mi. Per què? Perquè és malgastar el verí. Què en trauran de picar-me amb mi? Encara que em matin, què en trauran? Menjar-me un ungla? No. Amb elles els interessa més guardar-se el verí per quan troben algú de la seva mida, algú que puguin menjar, una mosca, un animal d'aquests. Sí, però l'estan pipant, professor. Bueno, per això no les hem d'acorralar, les hem de deixar sempre una sortida, perquè elles són prudents. Si els animals aquests són prudents, home. Si són, insisteixo, són els primers interessats en no tenir... Ara, clar, si els acorralo, si tal i qual, doncs llavors potser sí. Esteu convençudes o no? Sí, bueno, doncs sí. Va, voleu alliberar-la? No fa falta, Per què no? Va, que és dòcil, home. No, gràcies. Va, ja els hi donarem el mòbil. Les hem salvades, professor? No, l'hem salvada amb ella. L'hem salvada amb ella. Va, petita, vinga, ves. Ei, missatge. És d'un savi. Bueno. I nom Marc. Anem a veure què vol. Estimat Salvador, sempre m'he demanat com ho fan els cucs per caminar. Tenen peus invisibles? Som un grup d'investigadors que ho volem saber. Que ens ho pots explicar? Teniu aquest oratge pel Principat o què? No. Aquestes tardes jo diria que són quasi de ses illes només, no? Aquesta claror, aquesta llum, jo penso que és... Clar, aquí és obert, no hi ha muntanyes pràcticament. I per tant és molt més lluminós. Tenim la serra de Tramuntana, no és per res. Bueno, sí, home, però està allà baix, tu. Sí, allà, a 300 quilòmetres. Ja m'ho penso que trobarem alguna pujadeta ja m'ho penso. Ui, se fa curt i se fa llarg aquest cuc. Som millor. Bon dia. Bon dia, Salvador. Bon dia. Nens. Vos vull presentar una persona molt important, un savi de veritat, el senyor Francesc Morgades, també conegut com professor. Bueno, veig que aquí tens coses, no? Un momentet, que vull fer una foto per blog. Nom? Cull.
Nom científic, anelida. Hàbitat, zones humides de terra. A tenir en compte. Tot i que ens recordin a algunes persones que s'arronsen, els cucs no ens poden fer cap mal. Quin tipus de cuc és? Un cuc de terra, dels grossos, perquè n'hi han de més petits, n'hi han de més grossos, n'hi ha que viuen més fondo, n'hi ha que viuen més a dalt. Aquest viu a dalt i és dels grossos. Què? On té el cap? El cap. Mira, fixa't una cosa. Ara, quina és la punta que es belluga més? Aquesta. Doncs tu què és el que bellugues més, el cap o els peus? El cap, perquè mires cap aquí, mires cap allà, sí o no? Doncs aquí és on tenim el cap del cuc. També ho podeu veure perquè, fixa't, aquí té com una cosa inflada. Veus que té com una cosa inflada, veieu? Doncs on hi ha això inflat que està més a prop, aquí és el cap. On té la boca? Aquí el cap, a la punta del cap. I naturalment, aquí l'altra punta que tindrà? Escul. Escul. Ah, normal, no? Què més? On està la panxa? Veieu que ara, per exemple, és un color més claret, no? Sí. Si ara faig així, que és més fosc. Sí. Doncs la part més clara és la panxa. Però això també ho podem saber d'una altra manera. Fixeu-vos. Ara, fes-me una cosa, aviam, tu mateix. Passa el dit així. Que suau? Si ara el giro, notes com que arruga una mica, rasca una mica. Bueno, ara us proposaré una cosa. Feu una cosa. Passeu-vos el dit per les celles, anant cap a fora, fluixet, que no punxa res? No. Vale. Si ara us el passeu al revés, és a dir, de fora cap a dins, que punxen els pèls? Sí. Vale. Doncs això és el que fa que el cuc camini. Aviam, tireu-vos una mica enrere. Què és això? Una llima. Una llima. Aquí funciona igual. Si ara passeu el dit així, què passa? Que rasca. Rasca. En canvi, si passeu el dit així, No. no rasca. És el mateix. Per tant, si ara jo fos el cuc, què faria quan vull tirar endavant? Faria així, per no rascar, i després faria així, i quan rasques així, avances, arrastres. És així com es desplacen, no? Exactament, així és com es desplacen, sí. I mengen terra. Terra? No. No, cadascú que faci el que vulgui, però... La terra passa per dintre i després quan surt ja s'han quedat el que hi havia d'aliment i l'altre ho llencen. Per això són tan beneficiosos per l'agricultura. Aviam, deixa'm fer una selfie. No, professor... Mira, què, Se la clenxa al mig. Algú més? Jo. Tu. Aviam, aquí. O aquí ho té fotut perquè aquí té pèls pel mig. Mira'l. Un altre, aviam. Jo. Tu, vine aquí. Un moment. Què? El nin no fa bé, Això ara queda batejat com a selfie bitxo. És un selfie bitxo? Això és un selfie bitxo. I el farem... Vols fer una foto? Sí. Vinga. Ara amb el selfie. Molt bé. No està gens malament, Molt cucó tot. Doncs ara farem un joc. No us mogueu, quiets. Veieu que està dividit en anells, no? Està com si estigués tallat com una botifarra. Cada una de les anells té un parell de potes. Doncs ara nosaltres caminarem com si fóssim un cuc. És dir, cada un de vosaltres serà un parell de potes del cuc. Val? Tots mirant cap allà. En filera. Tu li has de posar les mans aquí sobre. Tu a sobre d'ell. Estira els braços, estira'ls. Ara tu tira enrere fins que tinguis els braços estirats. Estira. Tu també. Així. Recordeu que el cuc tenia anelles. Sí. Això és una anella i això són les dues potes del cuc. Això és l'altra anella i això són les dues potes del cuc. Quiet. Això és una anella i les dues potes del cuc. I així. Vale? I tu també, ella és l'anella grossa. Gràcies. Llavors, què feia el cuc? Oi que encongia i estirava? Però deixava unes potes fixes i l'altra no. Per tant, ara, ella es queda quiet. Llavors, tots heu de tirar endavant. Vale? Sí. Ara, el Salvador es queda quiet i tots vosaltres estireu els braços. Vinga, estireu braços i avanceu, camineu, si és el cas. Molt bé, ara tu quiet. Salvador, endavant, i vés espitjant. Vés espitjant, amb ell també. Espitja. Vale, ara tu, estira. Tu quiet, Salvador. Sí. Vale. Ara ho comença a entendre. Apreta, Salvador, que sí? Ara una última lliçó. A les potes, quan avançaven, fregaven a terra. Recordeu-lo de la llima. Ell té una llima, però què passa si el puesto que volem llimar és molt llis i la llima rellisca? El cuc què farà ara quan aixequi la pota? S'aguantarà? Patinarà. Doncs molt bé, ha patinat. Per tant, no pot anar en puestos que siguin molt llisos, necessita llocs aspres. D'acord? Aguanta'm això un moment. I ara què fem amb aquest cuc? Doncs ara el alliberarem aquí al peu d'aquest arbre i li direm adeu.
i nosaltres també marxarem. Ah, molt bé. Adéu, Cuc. Vinga, anem-hi. Mos havíem fet tan amics que no sé, me fa cosa, saps? Pues no volien ni tocar. Jo tinc 6 moixos i n'hi ha 4 de petits. Són tots germans, però són tots diferents. Me podeu explicar per què és així? Es tracta d'una nina que nom Laura i em demana un tema sobre moixos. Anem tirant, professor. Va. Anem tirant i t'ho explico pel camí. Val, d'acord. Anem, fer un pot de cames. O sigui que em dius que anem a veure la Laura, no? Sí, na Laura. Que té un problema de moixos. Més que un problema, una pregunta. Bueno. Tinc 4 moixons del mateix pare i mare, de la mateixa moixa i del mateix moix, que són germans, nascuts de la mateixa ventrada, però són diferents. Bueno, això són els misteris de la genètica. Això és en Mendel, no? Exacte, Mendel i companyia, sí. I de on era aquest senyor? Aquest era austríac, era un monjo austríac. Monjo? Sí, era monjo i es dedicava als pèsols. I va fer tots els experiments amb pèsols. Hola! Hola! Bon dia, nines! Víta'ls com surten els moixos. Amem, qui de vosaltres és la Laura que m'ha enviat un missatge que tenia un dubte i ho volia resoldre? He duit aquí el professor Morgades perquè vos resolgui tots els problemes que tingueu. Com és que són tots iguals i tots són diferents i són germans? Perquè cada un s'ha format en un moment diferent, en un lloc diferent, i a partir d'una cèl·lula, en direm així, una cèl·lula diferent. Perquè tu tens unes unitats, les llavors, unes llavoretes, que se diuen cèl·lules, a la panxa de la mare, i aleshores, doncs, la mare deia que tots aquests gats tenia 4 llavors, i les 4 llavors eren diferents. És a dir, que la cèl·lula podrien dir que és òvul fecundat. Exacte, els tècnics dirien que és un òvul fecundat. O no sé si se pot dir... Se'n vol anar, Nom, moix. Nom científic, Felis catus. Hàbitat, a l'hivern, el lloc més calentet. A l'estiu, el més fresc. A tenir en compte, tot i que hi hagi persones que pensen que és una mascota, els moixos pensen que els humans són els seus esclaus. Com és que els moixos veuen a la foscor? I tu? Quan ja farà les ulleres ja ni pot veure de dia ni de nit. No, això no és veritat. Mira, avui fes una cosa. Quan vagis a dormir, abans de dormir, tanques una estona els ulls i obres. De moment no veuràs res, però espera't. Val. I veuràs com començaràs a veure, i començaràs a veure les ombres, començaràs a veure, i al final, si hi ha una mica de llum, si està fosc, no hi veuràs. Però si hi ha una mica de llum, sí. És a dir, que en la pupil·la o la nineta dels ulls és per allà on observim el llum que necessitam. I en la mesura que hi hagi molta llum, tu tancaràs, perquè com si fessis una foto, que quan fas una foto a la nit obres molt el diafragma? Sí, jo poso un flash. Per poder agafar... Bueno, sí, home, si no, per això tens el flash. Aleshores, si hi ha molta llum, has de tancar, perquè si no es crema la pel·lícula. Se't cremaria l'ull. En canvi, si hi ha poca llum, has d'obrir, per què? Perquè així ens tinguis la quantitat suficient de llum com per estimular el teu cervell. Per tant, els moixos, si és tot fosc, no hi veuen tampoc. No hi veuen tampoc. Una altra cosa és que tinguin els bigotis. Si te'l mires de cara, un moix te'l mires de cara, veuràs que els bigotis fan més o menys la mida del cap. Per tant, el moix sap que si passa per un forat i no toca els bigotis, passa el cap. Però he de dir que quan toques els bigots d'un moix, s'empipa. Ah, sí, esclar, s'empipa. Ho tenen molt gelós. Sí, home, perquè és el seu òrgan de sensitivitat. Els miners anaven amb unes làmperes per veure si passaven un lloc, allò els hi servia de mida. Fa com de mida per dir, puc passar amb aquest forat, a veure? I això, els moixos, els ratolins, tots aquests animals. I doncs Salvador Dalí tenia un problema, no? Ah. Imagina't una cosa, si ara tu poguessis construir un maniquí igual que tu, agafaries el maniquí i diries, a veure si passa la porta, doncs jo també passo. El bigot és la mida del cap. Els bigots són el maniquí, és un maniquí. Ah, és un maniquí, que els hi serveix com a referència, com a mida. I com és que els moixos repinyen els arbres? Molt bona pregunta. Per esmolar-se les ungles. Tu saps que els moixos tenen les ungles guardades, que quan els necessiten per alguna cosa les treuen i aleshores es garrapen. He de dir que també no només repinyen els arbres, els mobles, les cortines, se passen entre els pobles. Perquè els hi serveix per poder agafar les coses. Doncs aleshores les han de tenir guardades,
però vulguis que no, també les treuen i les fan servir, i per tant se'ls hi gasten. Llavors, de la mateixa manera que a casa vostra en tant agafeu els ganivets de la cuina i aneu a esmolar-los, ells, la manera que tenen d'esmolar-los és passar les ungles així i aleshores l'ungla torna a punxar. I la gràcia està amb això, les amaguen i quan les necessiten els treuen i nyaca. I per què se deu dir que quan estàs un poc moixet, un poc moix, és que estàs trist? Si els moixos no és que siguin molt tristos. No, però quan estan tranquils estan relaxats. Sí. Jo penso que la paraula, quan dius estic una mica moix vol dir que estàs una mica allò que tant te fot blanc com negre, i quan tens un gat allò repentingat al sol, que només belluga la punta de sa cua, allò que fa una mica la punta de la cua i li van... Oh, i en tant hi va una mosca i llavors fa així, però dorm. Jo penso que és més això, no tant el fet de que estiguis malalt, deprimit, etc. No, el fet de que estiguis tranquil, relaxat. D'aquesta estoneta m'enduc dues coses. Un caramull d'informació sobre els moixos i un bon grapat de rapinyades. Però tinc una sorpresa pel professor. Després d'aquest dia tan intens, vull mostrar-li un raconet màgic que tinc a l'illa. Professor, o Francesc, si em permets. Sí, home, com vulguis. Crec que això nostre és el començament d'una llarga aventura. Quina frase més maca. Oh. Però això vol dir que hauré de tornar? Sí. Per què no? Per què no? Pues vale.